nosaltres hem aconseguit, creiem, connectar amb un sentiment molt majoritari present ja a la ciutadania. I això és el que els ciutadans estan valorant quan diuen que la nostra campanya és la millor. Iceta també ha negat rotundament que estiguin darrere de l'esbroncada Mariano Rajoy a l'Hospitalet. Jo crec que el PSC no és responsable d'aquest acte, ho sé, i ells també ho saben. Però en campanya electoral el PP és un partit que tendeix a mentir.